Tres quarts de nou del matí, en aquestes últimes hores TV3 ha avançat una notícia llargament esperada per moltes persones, per molts veïns, sobretot el tancament de la presó model de Barcelona aquest mateix any. Per això avui és més que oportú tenir l'oportunitat de poder parlar amb el conseller de Justícia, Carles Mundó, tot just a més a més quan fa un any que va prendre possessió d'aquest càrrec. Gràcies per venir, per passar pels matins. Moltes gràcies, bon dia. A veure, comencem concretant eh, quan es tancarà la model. S'ha donat el termini del 2017, però podem concretar una mica més? Bé, nosaltres el que expliquem és que estem valorant totes les opcions i una d'elles, i hi ha molts motius per fer-ho, és la de poder procedir al tancament dins d'aquest any 2017. La decisió definitiva la prendrem en les properes setmanes, però si finalment prenem aquesta decisió, que hi ha molts elements que ens conviden Uh, prendre-la, eh, uh, és una decisió que s'executarà eh, uh, de forma immediata prendre aquesta decisió i, per tant, la model es tancarà durant aquest any 2017. La decisió està presa, però, eh? La decisió eh, uh, no està presa formalment, s'estan valorant totes les opcions eh, uh, i aquesta n'és una i s'han analitzat de cadascuna de les possibilitats eh, uh, tots els pros i tots els contres. Per tant, la decisió, hi ha una data amb un dia i una hora en què aquesta decisió es començarà a executar? Encara no però aquesta decisió, si la prenem, es prendrà en les properes setmanes, molt poques setmanes, i per tant es començarà a executar tant bon punt eh, s'hagi eh, formalitzat i s'hagi parlat amb tothom qui cal eh, tenir en compte en aquest procés. Val, però llavors a aclarim a titulars. El titular de que la Model tancarà aquest any és correcte? Ah, sí, finalment prenem la decisió de fer-ho la model tancarà aquest any. No prendrem la decisió. I de què depèn que no es prengui la decisió? Doncs d'acabar de, de, de compartir amb tothom que pot tenir eh, alguna consideració fent aquest procés, de sincronitzar eh, les qüestions que cal eh, tenir en compte, perquè aquest és un element que no afecta només la presó model. La, prendre la decisió de tancar la model eh, tindrà repercussió en el conjunt del sistema penitenciari i, per tant, abans de sortir amb tota la certesa i dir, doncs, miri, tal dia comença el procés de tancament de la model, del model, el que fem és, eh, primer, compartir totes les dades d'aquesta possibilitat eh, i d'aquesta opció, que és una opció que, insisteixo, està eh, carregada de raons eh, i que justifiquen que aquesta decisió tingui sentit eh, que sigui presa, i una vegada tothom entengui quin és l'abast exacte i quin és l'impacte per cadascun dels centres, doncs és quan prendrem la decisió definitiva. Per tant, estic entenent bé que depèn també del que puguin dir els altres centres penitenciaris? No, més que del... O qui ha de dir alguna cosa? Jo aquí. crec que aquesta és una decisió que, per la seva complexitat, és bo que abans no es prengui una decisió en ferm, tothom pugui valorar els efectes, tothom, tothom tot, tot el conjunt del sistema penitenciari, del conjunt de presons que hi ha a Catalunya, que avui amb la model n'hi ha 10 i que, per tant, aquesta decisió, òbviament, tindrà efectes sobre els altres centres penitenciaris. Però això puguin... ja està una mica parlat amb ell, suposo. Tot això està treballat, però la decisió formal per posar-hi un una dia nota. i una hora, eh, insisteixo, es prendrà en les properes setmanes, i una vegada presa aquesta decisió, eh, i evidentment hi ha moltes raons perquè la decisió sigui la de procedir al tancament de la Model, aquesta decisió s'executarà de forma immediata i, per tant, durant l'any 2017, es tancarà la presó Model. Um, el, el, en aquestes últimes hores hem sabut, també, que els 900 interns es redistribuiran, eh, segons s'ha explicat. No? I, segons uh -huh. s'està ja explicant ara, per diversos... Eh, per la resta de centres penitenciaris eh, tenim un mapa on on podem veure aproximadament mm -hmm. la capacitat i l'ocupació dels centres penitenciaris. Per tant, veiem que la majoria d'ells hi podrien, podrien acollir uh, més interns. Sí, en aquests percentatges, si et sembla, hi posem números avui en el conjunt del sistema penitenciari, uh, de, per uh, interns que estan en règim no obert, en règim ordinari, uh, tenim uh, pràcticament 10.700 places. D'aquestes 10.700 places, avui uh, n'hi ha uh, d'ocupades 7.100. Per tant, tenim eh, aproximadament prop de 3.000 places que no s'estan utilitzant, que això equival a les presons eh, de Tarragona, a les presons de Lleida i a la presó de Figueres. És l'equivalent, les places que tenim lliures, és l'equivalent a tres presons, per exemple, la de Tarragona, la de Lleida i la de Girona. Per tant, eh, està clar que tenim capacitat més que suficient i que l'evolució dels interns no, és, no té oscil·lacions sobtades any rere any, i a més a més fa molts anys que aquesta tendència és a la baixa, no hi ha oscil·lacions de milers de presos a l'alça o milers de presos a la baixa, són oscil·lacions que a vegades són de desenes d'interns, a vegades són d'algun centenar, per tant, eh, està clar que amb pràcticament 3.000 places de capacitat que equival a la capacitat de la presó de Tarragona, de Lleida i la de Figueres, hi ha espai suficient per poder gestionar durant molt temps aquest servei. Um, això també obre la porta, entenc, que no se'n construeixin de noves de presons, però ara ara en parlarem d'això. Uh -huh. preguntar-li abans, um, aquestes places, entenc que ja fa temps que estan lliures. La setmana passada, quan es va signar el conveni, uh, i en diverses entrevistes vostè va dir literalment vendríem fum si fixéssim una data de tancament de la model i d'inici de les obres dels altres centres penitenciaris. Ajudi'ns a entendre Uh, què ha canviat des de la setmana passada a ara perquè puguin afirmar ara sí que la model tancarà i per què ens ho hauríem de creure quan fa 30 anys mm -hmm. que s'explica que tancarà la model? Per què ara va de debò? Doncs bé, ara va de debò perquè pot anar de debò. Uh, pot anar de debò perquè uh, el... En els darrers anys, en primer lloc, s'han construït altres centres penitenciaris. Fa just un any es va posar en funcionament el centre penitenciari de, de Tarragona, del Catllà, uh -huh. eh, un centre que avui està només a un terç de la seva capacitat. Fa dos anys es va posar en funcionament la nova presó de Figueres, que multiplica per 4 o per 5 la capacitat de l'antiga presó eh, de Figueres, eh, de Girona. Eh, a a Lladoners, al Bages, també es va posar en funcionament funcionament fa pocs anys un altre centre penitenciari Eh, per tant, tenim eh, avui eh, unes circumstàncies, unes condicions al sistema penitenciari que fa pocs anys no teníem, i per tant aquesta decisió es pot prendre avui perquè abans... Però la abans setmana passada sí fet... que la tenien, no?, quan van signar el conveni. Ha sobtat una mica que aleshores no es volgués donar una data de tancament de la Bé, model? Bé, la, la setmana ja, passada sí. l'objecte de la de signatura era un acord amb l'Ajuntament de Barcelona en el que s'establien el seguit de condicions i el seguit d'acords i obligacions que cadascuna de les les administracions tenia la decisió de tancar la presó és una decisió que ha de prendre el Departament de Justícia, per tant que no era objecte d'aquell conveni i el que havíem d'explicar en la signatura del conveni és en quins termes ens obligàvem tant l'Ajuntament de Barcelona com el Govern de Catalunya en relació als equipaments penitenciaris i aquell era el que ens semblava que havíem de, de subratllar. I el conveni que vam signar la, la setmana passada eh, explicita i deixa perfectament establert que la presó model es tancarà o bé quan hi hagi un nou centre penitenciari construït a la zona franca o bé quan les condicions del sistema penitenciari ho permetin. En vam entendre que en aquell moment hauria estat eh, probablement desenfocar una mica l'explicació si una cosa que pròpiament no s'ha de decidir en aquell conveni doncs acabava sent eh, el... El la idea força la idea. del que havíem d'explicar i també per una qüestió de respecte institucional. En, en aquest conveni que diu s'assenyalen també la compravenda i la cessió d'alguns terrenys per part de uh -huh. l'Ajuntament, però entenem que si hi ha 3.000 places lliures en els centres penitenciaris de tot Catalunya els dos nous centres de la zona franca no es faran? No, els dos nous centres de la zona franca es faran. I, de fet, a la zona franca hi ha... Cal, ja... si... cal? Cal, i ara explicaré per què. Primer, un dels centres és un centre obert, no és un centre de règim tancat, com és la model o com són aquests centres penitenciaris que veiem fa un moment en el mapa. És un centre en què les persones que estan complint condemna l'estan complint en règim obert, per tant, de tercer grau el centre obert... I no, poden, i no poden complir eh, aquesta pena en, el centre, en, el, en la resta de centres? No, ha de ser un centre de règim obert. Això té a veure amb el centre obert de la Trinitat Vella, que és un compromís també d'aquest conveni, el de eh, tancar el centre obert de la Trinitat Vella, que està eh, també en unes condicions ja de... Eh, al límit, en el sentit que és un centre molt antic i que cal ser substituït, i a més a més que hem pres el compromís amb l'Ajuntament d'alliberar aquell espai perquè l'Ajuntament pugui fer eh, habitatge social mm -hmm. al barri de la Trinitat i aquesta és un equipament que ja eh, està en procés d'execució, de, el procés de construcció, perquè hi ha el programa funcional elaborat, s'encarregarà el projecte constructiu en els propers mesos, i per tant, una vegada adjudicades les obres, començaran les obres, perquè volem tancar el centre de la Trinitat Vella quan aquest sí, el centre de la Zona Franca, el centre obert de la Zona Franca, estigui construït. Per tant, dels dos equipaments penitenciaris, un és aquest i es desenvoluparan aquests termes. L'altre centre penitenciari no hi ha la necessitat urgent de construir-lo per poder alliberar l'espai de la model, un espai de la model que està en una situació decrèpita, i això també val la pena posar-ho sobre la taula, perquè no és un centre que estigui en les millors condicions, sinó que és un centre que requereix d'una inversió constant, i en aquest solar de la zona franca on s'ha de construir un altre centre, s'hi construirà un altre centre. Per què? Perquè és veritat que avui la presó model és la presó més antiga que tenim a Catalunya, 113 anys d'història té, 113 anys en què ininterrompudament ha fet de presó model, però una vegada tenqui la presó model hi ha altres centres que seran els més antics. Per exemple, eh, el centre de Batràs és un centre que té ja 60-70 anys d'història, per tant és un centre que també necessitarà una actuació. En conclusió, amb la lògica de la necessitat d'inversió en el sistema penitenciari, és evident que necessitarem un centre penitenciari nou a la ciutat de Barcelona que substitueixi centres que estan obsolets i que caldrà en els propers anys afrontar la seva reestructuració. Molt bé, entenc per tant però que això ja és a mitjà a llarg termini, no sé quins són els terminis que, es, que per la construcció... Això és a, a mitjà centre... termini perquè és impossible construir un centre penitenciari a curt termini, per tant el que nosaltres... què parlant? 2020, 2005, 6 anys, 7 anys? A, a part... Sí, més o menys, més o menys? Aquesta, aquestes dates que que expresses la construcció d'un centre penitenciari requereix eh, un calendari de mig termini i vam anunciar també en la signatura del conveni, i Això ho vam dir i ho reitero eh, que de manera immediata ho explicava ara en cas del centre Obert en què la, el projecte ja està eh, molt més avançat, començarà en els propers mesos i veurem com aniran passant i anirem prenent acords en aquesta direcció, en el cas de l'altre centre penitenciari, També eh, hem encarregat eh, un projecte funcional per començar a definir els usos d'aquest equipament i es anirà desenvolupant perquè és exactament el propòsit per tant, eh, sense cap dubte i ho dic sense matís i, i el temps tindrà l'oportunitat de desmentir-me, eh, els espais penitenciaris que hem compromès a la zona franca es construiran perquè al final formen part de la necessària actualització del sistema penitenciari. Ah, per tant, després de la model, quin és el, el, la següent presó que es tancarà? eh això és evident que no és una cosa que pugui eh explicitar avui perquè no està en l'escenari tancar cap altra presó de forma concloent eh i immediata, però està clar que a la ciutat de Barcelona eh hi ha altres equipaments, eh parlàvem de Trinitat, parlàvem sí. de Badrás, que Aquestes són equipaments. Els de, els que estan els estan a la primera línia, diguem, Aquests de la són llista. són els més antics del sistema penitenciari. Um, tot plegat ha generat algunes protestes de de funcionaris mm -hmm. i ha um, al voltant de 500 aris que depenen d'aquest trasllat i que hi ha, es queixaven o sospitaven que es podia acabar prenent aquesta decisió, tancar la Model sense que hi hagués a, a construït un nou centre penitenciari a la Zona Franca. Van protestar, veiem sí, sí. l'altre dia a, a, a aquesta manifestació que van fer pel centre de Barcelona. Què els ha de dir? Quin missatge els hi dona? Doncs un missatge molt clar. Els treballadors de la presó Model són treballadors del Departament de Justícia, com ho són els altres 4.500 treballadors que presten els seus serveis en l'àmbit dels serveis penitenciaris del Departament de Justícia i per tant de forma rotunda i inequívoca i pren el compromís públic com l'hem pres en privat, eh, quan aquesta qüestió s'ha discutit, eh, el Departament de Justícia mantindrà tots els llocs de treball eh dels treballadors que avui presten els seus serveis a, a la presó model i en tots els eh centres penitenciaris, eh, els 407 funcionaris de la presó model i 26 eh Intens. treballadors interins de la presó model continuaran sent treballadors del Departament de Justícia S'hauran de de traslladar com és eh, habitual que es traslladin treballadors del Departament de Justícia d'un centre a un altre en funció de les necessitats del servei. Per tant, el nostre compromís és evidentment eh, que si finalment es confirma el tancament de la model, tots els treballadors que avui presten els seus serveis al Departament de Justícia continuaran prestant eh, els serveis al Departament de Justícia en altres centres penitenciaris, entre altres coses, perquè això ens permetrà també reforçar millor les plantilles de tots els, dels serveis penitenciaris i, per tant, estem prenent una decisió que té uns elements de racionalitat indiscutibles. Primer, estem optimitzant els, els equipaments. Eh, tenim avui l'equivalent a tres presons, a la de Tarragona, a la de Lleida i a la de Figueres, en nombre de places eh, que no s'estan utilitzant. Per tant, no té sentit mantenir un centre que està en unes condicions eh, molt al límit. Això quedat clar, però um, també la queixa d'un uns treballadors a qui se'ls ha promès un centre a tocar del que hi ha, per entendre'ns, de, de la model a la zona franca, eh, i si ara se'ls trasllada a Figueres o a qualsevol altre no, territori no. de Catalunya... El, eh, el, eh, els trasllats es faran, eh, òbviament, com es fan tots els trasllats, que al final permetrà que gent que potser avui està en altres centres acabarà treballant encara més a prop de casa eh, del que està treballant. Per Aquests tant... seran els criteris sí, amb sí, que sí, es faran els trasllats. òbviament, els trasllats. La prioritat és traslladar tothom... Eh, com passa en tantes empreses i en tants àmbits en què si hi ha més d'un centre de treball al final els treballadors es distribueixen en els llocs on es presta aquest servei. Per tant, no, no hi ha cap... I altra cosa que també hem de dir, les presons que estan al voltant de la ciutat de Barcelona estan eh, al Baix Llobregat, estan al Vallès Occidental. Per tant, és un desplaçament eh, que fan molts ciutadans en molts àmbits i que, per tant, ho hem d'entomar de, eh, en el marc de, de la normalitat. Per tant, jo entenc perfectament que la preocupació dels treballadors sigui... Eh, si perilla el seu lloc de treball, rotundament, cap treballador que avui presta serveis en l'àmbit dels serveis penitenciaris té cap motiu eh, per pensar que no continuarà eh, treballant. O una altra qüestió que a vegades s'hi posa èmfasi amb el fet de si el fet que ara les eh, famílies que comuniquen amb els interns hauran de desplaçar-se, primer lloc, dels eh, 7.000 interns que hi ha a les presons catalanes, 6.000 no estan a la ciutat de Barcelona. Per tant, és un fet habitual que les famílies es desplacin fins i per persones que compleixen condemna de molts anys doncs, en els centres penitenciaris que tenim a Catalunya. Però hi ha una precisió que crec que val la pena insistir per no eh, desdibuixar la realitat la presó model, que és un centre de presos preventius, vol dir que encara no han estat condemnats, uh -huh. el 80% d'aquests presos preventius tenen una estada a la presó inferior als 50 dies. Per tant, el nombre de visites que els familiars que facin en els seus uh, interns es puguin produir en aquests 50 dies són francament escasses. Per tant, jo entenc ja. tots els arguments, però els hem de posar exactament al seu context i donar-los la importància justa que tenen. Abans de passar a altres qüestions, perquè n'hi ha moltes sobre la taula i també m'agradarà saber la seva opinió, digui'm per què ha baixat el nombre d'interns en els últims anys. Què es deu? Doncs hi ha diferents uh, motius. Uh, un d'ells és que ha baixat uh, l'índex de delinqüència i això fa que hi acabi havent uh, menys persones condemnades, que certament aquest és, és una uh, reducció que es produeix si bé segur que no és l'explicació principal eh, que ens eh doni la resposta perquè per què en pocs anys ja ha baixat tant el nombre d'interns. L'altre element eh, molt destacat és eh, l'aplicació de mesures penals alternatives, que són la forma de complir la condemna fora de la presó, que això ho decideixen els jutges, no ho decideix l'administració, que està donant uns resultats en, en el que és rellevant en aquests aspectes, que és el de la reinserció, molt importants. 9 de cada 10 persones que compleixen la seva condemna amb mesures penals alternatives, això vol dir treballs en benefici de la comunitat o el seguiment de determinats Programes per exemple de desintoxicació o de programes en l'àmbit de la salut mental, de les addiccions, etc, està donant resultats en relació al que és important d'una condemna, que és que ens porti a la reinserció, a la no reincidència. I per tant, aquest és un element que, que els jutges que poden prendre aquesta decisió quan decideixen executar les sentències que dicten, eh, opten cada vegada més i des de l'administració, estem posant tots els mitjans per fer-ho possible. Per, aquestes. per tant, aquesta és una de les explicacions, també, que fa que hi hagi menys persones complint presó dins dels centres penitenciaris. Vinga, passem pàgina i anem a la crònica política. Comencem per pressupostos. Ahir la CUP va presentar les esmenes a la llei d'acompanyament i, entre d'altres, va, va tornar a posar sobre la taula la pujada d'IRPF. I estan d'acord a on acabarà aquest, en fi, aquesta negociació amb la CUP, amb Esquerra Republicana, Junts pel Sí, el govern, uh -huh. està disposat a cedir en aquesta qüestió o en d'altres? Com, com es desencalla això? Bé, aquesta qüestió es desencalla tal com s'està desencallant fins ara la qüestió dels pressupostos, que és parlant i valorant totes les opcions i arribant als acords en què les dues parts eh, estiguin en, I en condicions de poder. I en pot concretar en què està disposat a cedir Junts pel Sí? Bé, no, jo no li puc concretar perquè jo no sóc el conseller d'Economia i no participo directament en les negociacions que s'estan... Però està en el govern i Això alguna cosa sabrà. Això és cert, i jo entenc que, que l'interès li segur que és aquest, però el que és rellevant d'això és que en quals en tots els moments del procés eh, pressupostari s'han anat superant les dificultats en l'admissió a tràmit dels pressupostos, es van rebutjar les esmenes a la totalitat. Aquesta setmana veiem com cada departament, cada conselleria està presentant el seu pressupost en les comissions de, del Parlament mm -hmm. i s'estan rebutjant les esmenes a la totalitat dels altres grups i quedarà, eh, si aquest procés es completa, doncs la la votació final en el ple sí. en les properes setmanes en què si per l'admissió a tràmit, si per les esmenes a la totalitat en comissió hem estat capaços de trobar la fórmula per superar aquests obstacles, no tinc cap dubte que també passarà... Confien en la CUP? Nosaltres fins avui confiem en la CUP perquè en l'admissió a tràmit dels pressupostos i en la votació de les esmenes a la totalitat en comissió hem pogut trobar la fórmula per anar superant-los i per tant no tenim cap raó per creure que en la votació final això també es produirà d'aquesta manera. Deixem fer la pregunta tant... a, a la inversa. La CUP confiar junts pel sí? No hi ha cap motiu perquè tothom pugui confiar junts pel sí, perquè intentem amb tota la nostra energia, amb tot el nostre esforç complir amb els nostres compromisos i val la pena dir que el pressupost té eh, molts elements de, eh, que permeten fer-ne una valoració i, per tant, eh, l'element essencial, i aquest és un eh, pressupost extraordinari en la mesura que s'enmarca en l'any en què eh, el referèndum eh, per decidir el futur polític de Catalunya s'ha de celebrar, és evident que aquest també és un element molt rellevant que és present en la negociació dels pressupostos, perquè ho ha dit el president en múltiples ocasions, si finalment per la raó que sigui, els pressupostos no s'aprovessin, eh, la legislatura arribaria en el seu punt final i, per tant, hauríem de convocar eleccions i, per tant, veuríem com aquest eh, objectiu compartit eh que tenim amb la majoria parlamentària eh no es podria Uuuh. celebrar amb la mateixa normalitat. Ara parlem del referèndum i del xoc institucional. Vostè, que a més a més és uh -huh. conseller de de justícia, que per tant té un paper eh uh, no sé si incòmode o no. Ara li plantejo, però desíment abans preguntar-li per la cimera de presidents uh -huh. autonòmics, eh uh, una de les uh, en fi, dels acords va ser crear aquesta comissió d'experts perquè treballin en el nou sistema de finançament, en què Catalunya tampoc hi enviarà un eh uh, representant o un expert. Malgrat que ahir Neus Monter eh, en fi, deia que no estaria en al marge de les negociacions i que sabria que se'n parla. però què s'està perdent Catalunya? Eh, no, Catalunya, mentre no sigui independent, no hauria d'estar en totes les taules de negociació. Podem, en aquesta conferència de presidents, donar-li una importància màxima, pensar que és l'òrgan de decisió més rellevant, que té l'estructura institucional de l'estat espanyol i que les decisions que es prenguin en aquest context són, eh, en fi, eh, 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 incomparables amb, amb qualsevol altra. Això no és veritat. Això no és veritat. Això és una escenificació... Tampoc, eh. tampoc s'ha de prendre cap decisió a Europa i Puigdemont, Junqueras i Romeva hi aniran. A fer pedagogia. No, no es podia haver aprofitat aquest escenari també per fer-ne? Si sí, sí, em permet, diguem-ne, per poder acabar de respondre a la pregunta sí. anterior, que em sembla que, que, que s'entendrà millor el que volia dir, Vinga. aquesta és una conferència de, de presidents que no es produïa des de l'any 2005, uh -huh. perdó, des de, de l'any de 2012, 5 per tant, eh, fa cinc anys, i per tant és evident que eh, si a on es prenen les decisions importants es reuneix cada cinc anys, probablement, és que no és cert que sigui el lloc on es prenen les decisions més importants. L'acord que van prendre ahir és el de fer una comissió d'estudi per analitzar el sistema de finançament. Que on es decidirà el sistema de finançament, finalment? A la eh, Comissió de Política Fiscal i Financera, en què el govern espanyol hi té la majoria dels vots. Pesa més l'opinió del govern espanyol que el conjunt de les comunitats autònomes. Per tant, després de donar-li molta importància, al final, qui acabarà prenent les decisions en relació el el finançament serà el govern espanyol en funció dels seus interessos i probablement dels seus eh, dels interessos dels seus socis parlamentaris, singularment, eh la presidenta d'Andalusia i tot aquest entorn. Sí. Per tant, podem donar i insisteixo molta importància a un fet que no la té perquè al final la decisió no es va prendre ahir. Abans de celebrar-se la reunió hi havia redactades les conclusions, unes conclusions que se centren en crear grups d'experts, se centren en seguir avançant en les coses que ja s'estan fent. That's... Per tant, eh, jo vull subratllar que allà, allà ahir, en la conferència de presidents, no s'estava decidint el sistema de finançament. Sistema de finançament que també l'hem de posar en el seu context. Un context en què ja ens han anunciat que l'any 2017 i anys a venir el govern espanyol aplicarà retallades brutals i que, per tant, lo rellevant és un sistema de finançament en base a quins ingressos. Per tant, podem fer eh, molt èmfasi, podem entendre que era molt important, jo crec que això ha estat gestualitat eh, política del govern espanyol. Per... En qualsevol cas, Catalunya estarà en les negociacions importants on s'acabi decidint eh, molt bé. Ahir podia ser tot un gran teatre polític, però Catalunya serà eh, present en, en, les reunions i en les decisions on es decideixi aquest nou model de finançament, que és el que s'acabarà aplicant aquí mentre no arribi la independència? Doncs això ho veurem en els propers mesos, perquè els ciutadans de Catalunya estan cridats a participar també eh, del futur polític que ha de tenir el nostre país i en funció dels resultats, si els ciutadans consideren que l'estatus actual... Creu que ja no de... s'arribarà aquí, eh? que abans hi haurà el referèndum i que no s'arribarà aquí? No tinc cap raó per pensar que la lògica dels mesos i els anys a venir serà una lògica autonòmica i no serà la lògica d'una relació bilateral entre eh, una comunitat de ciutadans, que és eh, en el nostre cas Catalunya, que vol tenir una relació d'igual igual amb l'estat espanyol en part també eh, per poder disposar dels nostres propis recursos. I hem vist, eh, perquè jo crec que ara podem, insisteixo, donar la idea que estem perdent algun tren. Quantes vegades s'ha negociat el sistema de finançament en quins termes després s'ha executat? en quina mesura el govern espanyol ha complert els seus compromisos. Per tant, si ara pensem que tot el que ha passat fins ara és neutre, és irrellevant, i per tant que sí, que ara va de debò, jo crec que és d'una ingenuïtat excessiva. Mm -hmm. Deixi'm preguntar-li si sabem alguna cosa de la reunió entre Puigdemont i Rajoy. Hi ha demanada una trobada bilateral, que no sé si ara serà més o menys difícil després que hi Puigdemont no anés a Madrid, però sabem alguna cosa? Un es pot avançar... Sabem el que sabem respecte... sempre que el Govern de Catalunya i el president al capdavant estem sempre eh, i a tot hora disposats a parlar amb qui sigui de les qüestions que afecten els ciutadans de Catalunya en els marcs en què tingui sentit fer-ho perquè siguin marcs útils. Eh, dues qüestions més molt ràpidament: sobre la llei de transitorietat. Eh, quan arribi aquest referèndum al que vostè fa referència a eh, la cobertura legal la donarà en aquestes lleis de transitorietat, mm -hmm. que s'estan gestant o s'estan treballant, amb molta discreció, uh -huh. segons explica sempre el govern, necessària, eh, però això xoca amb la necessitat que també té la ciutadania de tenir informació en un moment tan clau i decisiu per, eh, en fi, pel, pa... uh -huh. pel futur del país. Com resoldran aquest binomi? Eh, en quin moment els ciutadans podrem saber exactament com seran aquestes lleis eh, i, i quin és el futur estat que ens espera si arriba? Doncs, eh, pel calendari que tenim anunciat en què durant l'any 2017 s'ha de produir aquest referèndum, jo crec que eh serà a curt termini eh que els ciutadans de Catalunya tindran coneixement de les lleis que està elaborant el Parlament de Catalunya, a no el govern en aquest cas, a curt termini, diguem-ne, per una qüestió tan rellevant com aquesta a curt termini, vol dir en els propers mesos dins l'any 2017. Abans que entrin al Parlament aquestes lleis, s'explicaran bé? Aquestes lleis bé? no entraran al Parlament, si ja són al Parlament, s'estan elaborant al el Parlament i, per tant, seran els grups parlamentaris els que, a mesura que considerin que els treballs estan prou madurs, que en faran l'explicació que des del Parlament considerin oportuna i jo com a membre del govern haig de uh, ser absolutament respectuós amb la feina que fa el Parlament. Per tant, els ciutadans, uh, missatge clar des del govern que els ciutadans tindran tota la informació necessària abans que arribi el referèndum per és poder una, votar... És una condició uh, tenir la informació per poder decidir. Uh, Deixi'm també, uh, per finalitzar, vostè abans li deia, és uh, conseller de, de Justícia uh -huh. i malgrat que aquí hi ha uh, relatives, eh, en fi, eh, no, no hi ha moltes competències uh, transferides en aquest sentit, però, la que no tenim sí. és la del poder judicial, diguem Exacte. la resta, la resta sí que ho gestionem. Però, però aquesta no, uh, i tenint en compte que tot el procés s'està eh, uh, derimint en, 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 bona part en els tribunals, mm -hmm. Se sent incòmode uh, en, en el seu paper, en aquest xoc institucional? No sé si rep uh, trucades, suggerències del Poder Judicial, de jutges... M'agradaria que poguéssim escoltar, justament el mateix dia que Carme Forcadell anava a davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, teníem aquí a un jutge, un portaveu de jutges per la democràcia, magistrat de l'Audiència de Barcelona, que ens feia aquesta, aquesta reflexió. El que sí que vull dir és que estan posant en risc el, el sistema democràtic d'aquesta manera. I no, no es pot llançar, penso que és una irresponsabilitat, llançar un missatge a la ciutadania de desconfiança cap a les institucions, per exemple, cap al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Això és un error. Això és un error. Què respon el conseller de Justícia? Bé, jo crec que qui ha de donar les explicacions eh, sobre consideracions com aquestes és qui porta als tribunals eh, qüestions que són de l'àmbit de la política. Al final, el que entenc que explica el magistrat és que se senten incòmodes per una situació que ells no desitgen i que entenc perfectament i que expliquen a tot arreu on tenen l'oportunitat que és una situació que no desitgen perquè al final els assumptes en un tribunal no hi van sols, algú els hi porta i algú ha considerat que el debat polític que hi ha a Catalunya l'han de resoldre els jutges amb una sentència creient que una sentència resoldrà allò eh, que la política, o en tot cas que la política del sistema polític espanyol ha estat incapaç de donar una resposta. Jo crec que el Partit Popular i el conjunt de, dels grans partits espanyols estan utilitzant la justícia per inhibir-se de la seva responsabilitat d'afrontar políticament una qüestió que és de naturalesa política que en altres llocs posem per cas Escòcia es va resoldre en el marc del debat polític i en el, en el marc del debat democràtic i en canvi aquí s'utilitzen eh, les institucions del poder judicial per eh, fixar la posició política i per generar un debat polític fet que de forma jo crec molt negativa està eh, perjudicant els jutjats en la mesura en què Veuen que han de resoldre una qüestió que, al mateix temps saben del cert que no donarà una solució a la qüestió política que hi ha plantejada i és innegable que en determinats òrgans la politització de determinats òrgans és evident per tothom. El Tribunal mm. Constitucional està elegit eh, per pel Partit Popular i pel Partit Socialista a través del Congrés i del Senat. Tothom sap qui ha proposat a cada magistrat, Ara mateix hi ha ja de ple el debat sobre la renovació de quatre membres del Tribunal Constitucional. Uh, un dels uh, proposats, i que a més a més uh, sembla que és qui més números té per presidir el Tribunal, és una persona que ha estat 17 anys diputat del Partit Popular. Per tant, uh, jo no sé qui fa mal a la justícia si els que denunciem uh, que s'està desenfocant la qüestió política abocant els tribunals a resoldre qüestions que no són jurídiques mm -hmm. o aquells que utilitzen descaradament els tribunals per aconseguir les seves finalitats polítiques. Ens preguntaris quan venen al cap uh, un parell més de preguntes, si realment uh, finalment Carme Forcadell és inhabilitada, quin és el pla B? Uh, L'altre dia llegíem al diari ara que el president Puigdemont uh, pensava avançar mm -hmm. el referèndum i ha pensat substituir-la a uh, Carme Forcadell, uh, què està previst, uh, què què ha de passar? Per definició, els plans B són aquells que s'expliquen quan el Pla A no funciona. Per tant, jo ensenyiré aquesta lògica i per tant, eh, si això passa, eh, és evident que hi haurà una, hi ha un B, una resposta i una resposta contundent perquè eh, em sembla molt clar que els ciutadans de Catalunya no viuran amb, indifer amb indiferència que s'acabi condemnant per la via penal a la presidenta d'un Parlament democràtic per al crim d'haver fet exactament les seves funcions, que és permetre i ordenar el debat en un parlament perquè tothom pugui expressar les seves idees, les seves opinions i els seus posicionaments, perquè val la pena insistir en una cosa. El Tribunal Constitucional ha pres per costum declarar nules opinions polítiques o posicions polítiques en forma de resolució. La funció del Tribunal Constitucional és verificar si les normes, si les lleis s'adequen o no a la Constitució espanyola, no sobre si una opinió o sobre un posicionament polític adoptat en un Parlament, un Parlament que va rebre el suport del 80% dels ciutadans en les eleccions del 27S, li agraden o no li agraden. Hem esgotat tot el temps perquè és un quart de de del matí. A, a, ens queden altres preguntes també una mica més determinades al voltant de la feina uh -huh. que fa des de la seva conselleria, per tant el convidem a venir un altre dia per aquest procés o menja tot, eh, però ha estat un ple tenir-lo i plantejar les nostres preguntes. Gràcies. gràcies al conseller Carles Mundó.